強い台風7号は八丈島の南の海上にあって北西へゆっくり進んでいます。そしてあさって火曜日には向きを北寄りに変えて風速25メートル以上の暴風域を伴ったまま東海から近畿地方にかなり接近し上陸する可能性が高まっています。その後日本海に進み北上する見込みです。ぜひご注目ください。福島 Bueno, va. Bon dia des d'Osaka. Va haver-hi canvi de plans ahir. No vam dormir a Kyoto. Vam marxar ràpid cap a Osaka perquè dia trist. No hi havia trens avui. Vam haver de pillar un hotel extra. Degut a l'huracan. Degut al tifón Lan, el 7è tifó que passa aquest any per Japó, i ens havia d'agafar. De fet, l'Òscar és el segon cop que ve a Japó i el segon tifón que agafa. El pròxim cop que vingui a Japó no vindrà amb ell, perquè no hi ha dos sin tres. No, ara fora conyes, vam sortir ahir a agafar provisions perquè tampoc sabíem si podríem sortir de l'habitació o no. Veurem què tal com va avançar el dia. Hem estat veient càmeres en directe de la zona de Dotonbori al centre. Sembla que hi ha gent passejant, llavors després no sé si ens animarem a fer una volta o seguirem recomanacions de no sortir. Això ja depèn com veiem al carrer i com veiem la situació nosaltres. I res, de moment vam pillar provisions, patates, galetes, un suc, fastigoses, o sigui, aquest tipus de patates. El packaging té més bona pinta que l'interior. Sí, la bossa, superbonic. Obres per dins i és una puta basura. Aquest suc de taronja, que sembla de taronja de València, un puto líquid de merda, pitjor que el dulcesol d'aquest, del zumosol aquest d'Espanya, una basura. Uns dònuts que dius, ostres, té bona pinta així ensucrat i tal. Re, textura de croissant. Com? Croissant. Com? L'únic bo que m'ha agafat, els micados. Que és el millor que hem provat. Però tret d'això, no sé si... tinc unes galetes aquelles típiques de sal, típiques d'aperitivito. Passa que ja ni m'atreveixo a... Com un estuc, no? Sí, un estuc. No, un estuc, no, d'aquelles que venen... Aquí sí que són rodones, que venen en una caixa rodona. No m'atreveixo a provar-les. No puc. I res, seguirem. Ahir vam sopar per la zona aquesta que estem a l'hotel, de Shinsekai. Hem de canviar d'avui d'hotel, però està a 3 minuts caminant. Ja vam agafar aquest hotel pensant que igual moure's per la ciutat d'avui seria complicat, llavors ja vam agafar d'hora. O vam agafar a props, perdó. I res, de moment... Bueno, podem ensenyar com està la situació una mica. Aquest matí ens hem llevat i sí que fotia vent. Ara mateix no fot gaire d'aire, però sí que plou molt. I, bueno, també dir, estem a un hotel que tenim davant el zoo. I això és el que es veu. Tenim dues persones allà, que igual estan veient els animals. No sé què foten. Però bueno, està tota la part aquesta del zoo, ara... Aquí es veu, no?, que tenim una terrassa petita d'emergència, va plovent, però sí que és veritat... Sí, per això hem de saltar, exactament. Però tots aquests arbres d'aquí davant, aquest matí anàvem fent esses. Ara mateix es nota també el calor, Sembla que no, dèiem que baixava la temperatura, però es nota bastant el calor i, bueno, aquí veieu l'altra part del zoo i tal. I res, aquests edificis aquí davant, que també realment està bastant bé. Durant tot el dia portem aquí veient notícies del tema del tifó i tal.
avui també és el dia 15, era el dia nacional de la guerra del Japó i bueno, feien commemoracions i tal, no sé si per culpa d'aquest tifó han hagut de parar alguns actes, suposo que sí, no ho sabem, però bueno, de moment seguim avançant i sempre aquí a les notícies sempre tenen com un petit quadre del tifó informant, no? Per on va i tal. Tot el més, si hem entès alguna de la televisió és perquè ho hem ficat amb el Google Traductor i ens anava dient una mica. Però res, aquí seguim. Ja direm quan canviem d'hotel i aviam si ens anem a sortir o què fem. Potser que la part que a mi més em preocupa, no sé, a l'Òscar, potser que sigui la tormenta de vent. La pluja, si fa no fa, no molesta gaire. Molesta, però és menys preocupant que una ràfaga de vent perquè no la veus venir i pot ser més perillosa. Però, bueno, se suposa que és avui només, que rotllo cap a les 9 ja el tifó ja haurà marxat i res, potser fem alguna cosa per la nit, almenys 2, 3, 4 horetes, apropar-nos a alguna part de la ciutat o poder veure alguna cosa per no perdre gaire temps, perquè realment avui és com un dia perdut, que teníem planejat almenys caminar per Osaka i et trastoca una mica els plans. Potser demà hem de passar menys temps a Nara i res, ja seguirem informant. Comencem un nou dia aquí a Kyoto, a Osaka. Després de que ahir no puguem fer gaire cosa pel tema del tifó, rotllo a les 6 o així vam sortir ahir. Al final, perquè vam veure que tampoc hi ha gran cosa, plovia molt, al matí feia molt vent, però tampoc és que sí que és res preocupant. Tot i així a l'hotel ens van dir que no sortíssim, que era super perillós, però tampoc va ser per tant. Res, avui tot el dia a Osaka, anem direcció a l'aquari. Suposo que el dia farem també el castell i alguna part més. Ahir per la nit vam sortir a sopar al Dotonbori i res, potser avui també passem per allà i res, també avui és anar veient. Tampoc és tan gran Osaka com Tòquio, és més o menys com Kyoto, llavors tindrem temps, suposo, per fer més coses i bueno, ja anirem ensenyant durant el dia. I una de les altres coses que podeu fer quan veniu a Osaka, vaya gallito, és venir a l'aquari. Això que tenim aquí darrere està molt xulo, són com 8 o 7 plantes d'aquari, ara entrarem, i tenen animals o peixos que igual no podeu trobar a altres llocs. Per què? Tenen... No facis spoiler, tio. He fet spoiler. Sí, hi ha un tauró balena aquí dins. Crec que un dels únics taurons balenes que estan en un aquari. Aquest és un dels millors aquaris que pots trobar al món i un dels millors a Japó. No hem pillat entrada anticipada perquè creiem que no cal. Estic veient la cua, sembla que hi ha, però no gaire. No crec que hi hagi un temps d'espera molt llarg. I res, si no, si tens d'espera, tens aquí un centre comercial de Lego, diria, o sigui que pots venir
ha donat una volteta, igual t'emportes un Lego, si veniu amb nens segur que els hi mola. I també tenim una super nòria aquí dalt. No hem mirat els preus, però és força alta, Segur que tens vista d'Osaka bastant maca. Bon dia, ara sí, bon dia. Després de l'aventura de l'aquari d'ahir, molt recomanable. El tauró balena potser ens imaginàvem més gran, però clar, igualment en aquell espai no cap. Està guai, tens un munt de peixos i potser de peixos que no veuràs mai i que els podràs veure allà. Fa una mica de pena, sí que fa una mica de pena les foques, els pingüins, fins i tot dofins que tenen allà, que igual l'espai no és gaire gran perquè nadin i bueno, és una mica qüestionable el visitar-los i que els tinguin allà, però a vegades també forma part d'això, no? Forma part de visitar i de fer turisme i a vegades molta gent no té l'oportunitat de poder veure aquests animals en llibertat i és una opció, no? que tenim. És molt discutible, però bueno, si vols anar i contribuir, doncs vas, si no, no vagis. No, ara no crearem un problema. I aquest matí ens trobem a Nara, el famós poble per tenir un recinte, un parc amb numerosos temples i per trobar-nos també els cérvols de Nara que estan repartits per tot el parc i és la veritat també molt maco perquè no molta gent té l'oportunitat de passejar amb cérvols i que siguin tan propers perquè estan acostumats ja a la gent. Fa gràcia, no? Com portes menjar, et van seguint, a vegades inclús et fan reverències perquè els hi donis menjar. Suposo que també s'han acostumat a la cultura i a veure a la gent que ho feia tant, doncs ells també ho repeteixen. I res, està xulo, tens un complex de temples que pots entrar a cadascun d'ells. Hi ha alguns ara mateix que estan en obres, però bueno, la bellesa del recinte també és espectacular. Així que res, trobarem una volteta per aquí, veiem com va el dia, suposo que anirem per aquí també a Nara i res. Primer dia sense l'Òscar, primer dels dos, i ja marxa cap a Tòquio, demà vola. I avui faig una cosa que tinc moltes ganes. Estic a Hiroshima, he arribat aquest matí a les 2,
Estic anant cap a la illa de Mitsushima, de Yajima, perdó, a veure el tori flotant. No sé si que farem la marea alta o baixa, si no estarem allà fins que caigui el sol i aprofitarem per estar de relax. El paisatge és impressionant, Una illa plena de muntanyes. Està molt xulo. Deixem enrere el Mayo de barco, que hem d'arribar a la illa, és una passada. O sigui, les vistes que tens des del port de Hiroshima, on s'agafa el ferri, fins a la illa és una passada. I la illa, bueno, són tot caminets. Sí, hi ha també un poble rotllo antic, aquí també la gent acostuma molt a quedar-se per la nit, no? I així aprofites que està tranquil i que hi ha moltes tendes que són tradicionals. I també hi ha cérvols, que és una de les coses que també hi ha a Nara. Així que 2 dies seguits de cérvols. Avui no comprarem menjar perquè l'altre dia ja vam fer-ho, però res, és una passada. I res, anem cap al Tori, que ara mateix la marea està baixa i no el podem il·luminar, inundat. Intentaré aguantar fins a la tarda perquè es pugui veure il·luminat i inundat i aviam com es dona. I si veniu a Miyajima, si veniu al santuari, camineu, no us quedeu allà on es queda la gent al Tori, que també us podeu quedar una estona, però camineu tot el que és com un passeig marítim, que està ple de fanalets, així de pedra, antics, està ple d'aquests tipus, aquests petits temples, i no hi ha ningú. Estic caminant ara mateix sol, hi ha una parella aquí darrere sentada, no hi ha ningú, i mira, igual us podeu trobar també companyia. Aquí darrere està chilling, no molestarem, però no, està molt tranquil i crec que sí que és un puesto per estar-se un parell de dies, gastar aquí una nit i aprofitar-lo bé, perquè és una puta passada, perdó per la paraula, però és impressionant. I aquest bosc de pins que estàs aquí costat de la platja, ara que la marea, torno a repetir, que està baixa, aviam si més tard la podem agafar una mica més amunt, i així també tenim experiència de fer el Tori amb l'aigua. Aguantarem fins que caigui una mica el sol, així també veurem la caiguda del sol, com he dit abans. No sé quina hora és l'últim ferri, ara ho miraré, però crec que suposo que fins les 9 o fins almenys 7, 7 i mitja hi haurà ferris i està molt guai, o sigui, és estiu, temporada de vacances d'aquí a Japó, no tens a ningú, és una passada per caminar per aquí tu sol, o sigui, et dona molta pau. Tens aquí al fons l'altra illa de Japó, que també és una illa, però Japó també és una illa, a la part d'Hiroshima, no? Tot la part d'on venim, i no, és que et relaxa molt. I crec que és un país també que, encara que hi hagi molt turista i molta gent també de Japó viatjant, si trobes algun espai, si trobes algun raconet per tu, és una passada perquè pots relaxar moltíssim, et pots seure, et transmeteix una pau que és increïble, i això no ho trobes a qualsevol puesto, i és l'energia també que et porta, és l'energia, no?, que et porta aquest país, o almenys aquests puestos,
que et fa sentir com si estiguessis a una altra època, ara mateix. Aquesta illa que està tot com més antic, no? Més cuidat, més rural, sents que... ostres, no sé, és que és algo diferent d'aquest país, I que també tens un munt de diferències, no? També que és molt tecnològic, és molt futurista, i depèn on estiguis també pots trobar aquesta diferència, no? De que potser a Europa sí estem modernitzats, però aquí a vegades ja van visquent o tenen unes utilitats diferents a les que tenim nosaltres. I res, està molt xulo, et pot relaxar bastant. I res, seguirem ara caminant, igual vaig cap a l'altra banda, igual em quedo per aquí, perquè aquest que també m'ha molat, i tenim un altre company aquí darrere, a veure si lo veieu, aquí, el compañero, aquí, del chill. I això també mola molt, perquè estan aquí lliures i normalment et trobes una per allà a Europa on sigui i marxen corrents i no tens l'oportunitat de veure aquests animals, no? I aquí estan al seu aire, estan menjant, ningú els molesta, la gent igual els hi donen a menjar i tampoc s'espanten. Sí que és veritat que tampoc és qüestió d'abusar de l'animal, no? D'anar-lo allà 50 persones a buscar-lo, però no sé, si el deixes tranquil, passa pel costat. Mira, intentarem passar pel costat, espero que no foti una cornada, que et porta cornamenta. I res, tampoc el molestarem gaire. Mira, igual fins i tot s'apropa i tot. Veus? Res, no et fa res. M'ha mirat una mica de reüll per confirmar que no li foto res, que no li molesto. Però mira, aquí està, menjant, relaxadet i sense molestar. Tampoc li diré res perquè m'està mirant de reüll i com se li creui igual sí que em fot cornada, però bueno, ja et dic, anava també, no feien res. Aquí a l'estació del ferri, al port del ferri més ben dit, hi havia un parell que també es deixen tocar. Està guai també quan caminen per la platja, sembla que també la platja sigui seva. I res, aquesta és una mica la meva reflexió que he fet de 5 minuts d'una mica tot el que és la illa aquesta. I encara aniré per l'altra banda i veuré què hi ha, però no, pinta molt, molt, molt bé. I bueno, fins aquí el viatge a Japó. La veritat que va ser un viatge de conya, m'ho vaig passar molt bé i segurament no sigui l'última vegada que torni. Sí que després d'Hiroshima vaig anar cap a Tòquio i ja amb tot el follon de recollir maletes i tal ja no vaig gravar res. Vaig fer una volta per la nit i tal, hi havia bastanta gent. Però bueno, ja amb la pena de marxar ja se t'oblidava fer coses. Però sí, és un viatge que sens dubte tornaré a fer, no sé si dintre d'un any, 2 anys, potser a altres ciutats. Però la veritat és que les que he vist m'ha agradat molt. Així que res, merci a tots per veure els vídeos, encara que no siguin molts. Ho faig per diversió, ho faig per anotar-me jo mateix, per tenir també el record a internet del que vaig fer i del que vaig visitar. I res, ens veiem al següent, que sortirà dintre de poc, un parell d'excursions a Cancún i bueno, seguirem. Ciao.